El Zoo de Barcelona tindrà un nou delfinari que multiplicarà per 7 les seves dimensions actuals, amb una gran piscina central i diversos àmbits. Les noves instal·lacions, que estaran enllestides a finals del 2015, ocuparan l'espai de la plaça on actualment hi ha la Dama del Paraigua. Desapareixen els espectacles amb dofins i els visitants podran fer un recorregut amb visió subaquàtica. Complirem amb els requeriments europeus pel que fa a les dimensions. Anirem a parar una dimensió d'instal·lacions que podria arribar a encabir fins a 8 dofins. Per tant, els 6 dofins que tindrem els tindrem en perfecte estat de l'espai que necessitaran. A més, aquest mes de juny començaran les obres de millora de l'espai dels orangutans, que disposaran de 1.000 metres quadrats i els visitants podran veure els dormitoris des de l'exterior. També s'engegarà la fase definitiva d'ampliació del bioma de la sabana, perquè els elefants, les girafes i els lleons tinguin més espai i gaudeixin de més benestar. Aquests dos projectes estaran enllestits al juny del 2015. Ja en el 2013 es va fer la primera fase d'ampliació de l'espai dels elefants i millores en els dormitoris dels ossos. Enguany, a més, es faran obres per incrementar l'accessibilitat de les instal·lacions del parc a persones amb discapacitats físiques i psíquiques. El zoo encara aquesta nova etapa amb optimisme, i és que va tancar el 2013 amb un bon balanç, 1.114.000 visitants, una xifra que representa el 3% més que l'any anterior i la segona millor entrada dels últims 10 anys. Una altra dada positiva és el naixement d'individus de fins a 64 espècies. Destaca sobretot el de l'orangutan de Borneo a l'octubre, que suposava el tercer naixement d'un orangutan al zoo en només 5 anys.